el dia del patró, de Sant Blai. Aprofitem per felicitar a tots els blais del Palau d'Anglesola perquè passin molt bon sant. I si heu fet obrelletes, doncs espero que les hàgiu pogut degustar, que segur que han sortit boníssimes. A mi m'ha arribat alguna oloreta perquè sé que han anat fent tallers i activitats per fer les orelletes. Doncs bé, avui aquest matí comencem amb mans a la feina. No farem orelletes, farem algo més artístic, que també ens agrada. Avui hem convidat a la Sandra Fonfries per fer una activitat de creativitat i d'art. Es tracta de que cadascú faci la seva garlanda de festa major. Com? Doncs la Sandra ens ho explica i ens dona recursos. Per tant, estigueu ben atents. Hola, bona festa major. Aquí us deixaré uns exemples per poder fer les guirnaldes des de casa, perquè clar, no podem sortir, no ens podem agrupar així per fer la manualitat. Llavors, ja estem bastant acostumats. Ara faig la presentació dels materials que podem utilitzar, si podem dintre del que càpigui, que siguin reciclats, coses que tots més o menys tenim a casa, cadascú la pot fer de lo que disposi o del que vulgui. La llargada, he agafat la mida d'una finestra de tamany normal, no? Fa 1,5 metres aquesta, per exemple, o si teniu balcó, no sé, amb una valla del jardí, a la porta de casa, interior, exterior, segons el dia que faci. Ara us passo una miqueta els materials. Sembla que hi hagi molta cosa, però en realitat tampoc és tant. Una miqueta així en plan bàsic. Comencem, per exemple, amb un tronc. Amb un tronc aquest ja seria bastant ecològic. Aquest podem penjar d'altres branques, fustetes, globus. Seria una mena de base, no?, on penjar els objectes que decorarem. Aquí hi ha, per exemple, cordill, cinta, filferro, si volem que quedi més rígid, llana, goma. Serien la base on penjar-ho. Aquí tenim, diversos tipus de cartrons. Hi ha cartrons que estan retalladets. Aquest és aquest embalatge, que també estirant-lo, es pot anar-hi afegint cosetes i també queda xulo. Podem pintar de colorets. Jo aquí ho he deixat així bastant al natural, però ho podem pintar amb ceres, pintures, amb dacs, diferents tipus de fustetes. Aquestes, per exemple, estan pintades, estan reciclades. Tipus de cartolines, no?, per fer les banderoles, diguem, amb cartró, goma eva, fieltro, de brilli-brilli, d'aquest així amb purpurina, cartolines de colors, que les podem retallar de la forma que vulguem, inclús foradades, també queden molt boniques. Purpurina, amb la purpurina que sapigueu que no és gens ecològica. No sé, abans de llançar-la per l'aixeta o així s'ha de vigilar, perquè això se'n va directe cap al mar. És tan petit, les partícules aquestes de purpurina, que no es filtren. Llavors potser millor les parts restants, no? Ja sé que és molt difícil, però es veu que és molt contaminant. Deixar-les a part i, no sé, suposo que amb l'alumini, amb el paper d'alumini o coses així a la deixalleria. Aquí, tenim pintures acríliques. Tots, normalment, els nens a casa tenim, així, tèmperes, no?, d'aquestes bàsiques. Jo he posat aquestes com a exemple perquè és les que teníem. També, rotuladors, aquests tenen una miqueta també de brilli-brilli, guixos, colors de fusta, rotuladors, ceres. Aquests serien els materials amb què podem decorar. També podem enganxar paperets, cartronets, el que vulguem. Aquesta manualitat és molt lliure. Després també, per exemple, material electrònic, perquè són així més moderns, més electrònics, que els agrada la tecnologia. Amb CDs també es pot passar un filferro pel mig o un cordill
i els podem decorar o no, i també queda bonic. Llavors, teles, si tenim, no sé, roba per casa així una mica velleta o que ens va petita, podem retallar i també enganxar-la doncs, al cordill o fil i penjar-ho. I podem retallar les teles de diferents formes. I els medis per enganxar les banderoles a la cinta, doncs, bueno, segons els materials. Pegamento d'aquest així més líquid, si és paper i cartró amb tub d'aquest de barra, ja queda bé. Grapadora, cinta de doble cara, perforadors, també per si volem fer uns foradets una mica més monos, o per decorar inclús, per foradar les cartolines. També pinces, jo tinc aquestes pincetes que són així tipus d'oficina, i si no, amb pinces d'estendre la roba, o les nenes, si teniu dels cabells, i el celo, que és el més bàsic, és el que més s'utilitza en principi. I bueno, això és tot. Que passeu bona festa major, i l'any que ve suposo que ja serà una altra cosa. Aquí us deixo un exemple. Veieu? Aquestes estan perforades, les podem decorar de 1000 maneres, d'altres formes, amb d'altres materials, inclús amb globus, que també és fàcil. Aquestes serien així bastant infantils, no? Pels nenets. Si teniu estisores d'aquestes que retallen en formes, doncs també se li pot donar un toc diferent. Bueno, doncs bona festa major. Adeu! De tots els objectes que heu vist a la taula parada, podeu triar el que vulgueu o el que tingueu. Les possibilitats són infinites. Cadascú és lliure. Penseu que l'art és una manera de ser i viure. Són els teus moments de llibertat, com l'esport, la música, pintura, escultura, teatre, cosir, cuinar, ballar, cantar, pensar i escriure. Els que pots gaudir sol o en companyia, com a hobby o professionalment. Però si sabeu què és, ja és una gran sort. Imagineu-vos, com ara amb la situació que estem vivint, a conseqüència del Covid. Ens podem distreure i també durant tota la vida. Hi ha gent que no sap el que els agrada, com passar l'estona, i llavors es poden avorrir. Una estona va bé. Així penses, què podria fer? Però llavors sorgeixen idees i les pots aprofitar. Les manualitats i tot això no necessites ni connexió a internet, ni electricitat, ni bateria. Ets tu i la teva imaginació. Una mica de material i prou. I si penses i reflexiones, ni això. Només a tu. Llavors ja sí que ets lliure, lliure total. Sempre que sigui sense fer cap mal, clar. Espero que aquesta manualitat i aquestes paraules us serveixin per pensar i reflexionar i poder recordar aquest dia en què Sant Blai us va dir bon dia! Adeu! Sandra, moltes gràcies. Jo la veritat és que he estat molt atenta i he estat buscant per casa a veure què tinc, perquè això del material reciclat és algo que sempre pots tenir a casa. He trobat uns pompons, unes plumes, uns taps. Ara me'n vaig a buscar fil i em poso mans a la feina. I sobretot, recordeu que les garlandes que feu de festa major pengeu-les a la finestra, al balcó de casa, perquè així, tot i que no podem sortir a gaudir de la festa major al pavelló o a la plaça, puguem celebrar-ho des de casa, mirant els vídeos de YouTube i gaudint de les nostres garlandes. Que passeu molt bon dia de Sant Blai. Moltes gràcies, Sandra, i que continuem amb l'art.